La introducció de nous productes i serveis i de noves formes de comprar i contractar fa que cada cop sigui més important conèixer els nostres drets i també els nostres deures com a persones consumidores. Des de la creació de l'Agència Catalana del Consum l'any 2005, es treballa per garantir els drets de les persones com a consumidores de béns i productes i usuàries de serveis, així com de subministrar la informació i l'assessorament necessaris als ciutadans. Des de la seva presidència es treballa per protegir, entre d'altres, drets tan importants com la protecció dels riscos per la salut o la seguretat, els interessos econòmics i socials o la possibilitat d'indemnització en cas de danys o prejudicis. Bé, l'Agència Catalana del Consum és un organisme públic de consum que ofereix tots els serveis o tots els camps d'acció en matèria de consum, és a dir, informació al consumidor, en segon lloc també gestió de les reclamacions, és a dir, mediació i arbitratge si és possible, però també les accions ja correctores, és a dir, inspecció i sanció si és el cas davant de vulneracions de la normativa de consum. Tan important és conèixer els nostres drets com a consumidors com aprendre a consumir responsablement. L'Escola del Consum de Catalunya és un servei públic gratuït creat per l'Agència Catalana del Consum, amb l'objectiu d'afavorir la presència de l'educació del consum dins de l'àmbit educatiu català. Per fer-ho, l'escola posa al servei de la ciutadania diverses activitats, entre elles tallers didàctics o xerrades, oferint a més assessorament en matèria d'educació del consum. El consum reflexa la nostra manera de viure, de relacionar-nos entre les persones i amb l'entorn. Per tant, necessitem eines no perquè ens diguin com hem de consumir, sinó per decidir com volem consumir. I en un context de consum que és canviant, que de vegades ens sorprèn, que ens desorienta, és important que tinguem eines per poder posicionar-nos d'una manera reflexiva, crítica i de forma que puguem construir la nostra opinió i la nostra manera de consumir, que sigui el nostre model propi. En una visita recent, la comissària europea de Consum va felicitar els responsables de l'Agència Catalana del Consum per ser un dels països pioners en aquesta matèria. Catalunya, doncs, s'esforça per ser capdavantera en matèria de drets dels consumidors, per millorar cada dia la qualitat dels productes i serveis i per donar un pas endavant cap a un consum més responsable i solidari.